Hola a tothom! Avui aquí a Catalunya és Sant Jordi i no tenia intenció de fer cap vídeo avui, però trobo que sent el dia més bonic de l'any d'aquí de Catalunya mereixia una menció especial. I com este canal va de reflexions, doncs trobo que és un bon moment per a fer una petita reflexió. No m'enrotllaré gaire, així que res. Avui a Catalunya és el dia del llibre, de la rosa, del drac, de la princesa, de l'heroi que la salva. I doncs és un dia on els carrers s'omplen de flors, de lectura, de cultura, de llengua. La veritat és que és un dia molt bonic. Aquí a Catalunya, Sant Jordi és el dia de l'amor i doncs seria l'equivalent al Sant Valentín que tota la resta d'Espanya coneix. Per aquí celebrem Sant Jordi, la nostra manera de mostrar amor als que més estimem és a través de flors, roses en concret, o llibres. Acostuma a ser un dia molt bonic i romàntic on les parelles se mostren lo molt que s'estimen o fingeixen fer-ho. De totes maneres, a vegades pot passar que més d'un i més d'una en un dia com avui se sente trist, se sente sol o sola, perquè no té aquella parella o aquella persona que l'acompanya per a regalar-li una rosa o un llibre. Doncs bueno, crec que és un bon dia per a demostrar-nos a nosaltres mateixos i mateixes que també ens estimem. No és necessari tindre una parella per a demostrar-li amor. Pots demostrar-li afecte i regalar-li un llibre o una rosa a un amic, a una amiga, a ton pare, a ta mare, als teus germans, a les teves germanes, a tu mateix o a tu mateixa. És un dia d'amor, no té per què ser d'amor a la teua parella, pot ser amor cap a tu. Pots regalar-te una flor a tu mateix o a tu mateixa, pots regalar-te un llibre, que la lectura és estupenda. Pots sortir al carrer a donar una volta, pots fotre't 4 cerveses si és el que et ve de gust. Pots fer alguna cosa que et serveixi per estimar-te a tu. És normal que en dies com avui algú pugui sentir que se sent com a més buit o més buida, que li falta algú a qui oferir-li aquest amor, però si ens posem a pensar, sempre tenim gent al voltant a qui un dia com avui podem agrair que estiguen al nostre costat, que ens facin companyia i que ens estimen, més enllà de ser parella o no. I ja està, només volia fer aquest incís. Apa, doncs, feliç Sant Jordi a tothom i mos veiem a la pròxima. Adéu.